En aquests baixos comercials s'exercia al segle XIII una activitat ben diferent a l'actual. Era l'ofici de cambista, que es va desenvolupar arran del comerç internacional per la Mediterrània i que va donar nom al carrer on es van concentrar, el dels canvis vells. Cada estat de la Mediterrània, per més petit que fos, encunyava la seva pròpia moneda. I es necessitava que algú a les ciutats portuàries tingués gran quantitat de moneda i gran diversitat per poder afavorir aquestes transaccions comercials. Aquests seran els cambistes. Quan es demostrava que un cambista havia estafat, havia comès activitats fraudulentes o havia posat en circulació moneda falsa, aleshores l'autoritat municipal es personava davant de la seva banca, del seu tauló, i físicament, a cop de destral, li destrossava el banc, el tauló. D'aquí ve l'expressió de la bancarrota. Evidentment, aquest cambista era inhabilitat per una sèrie d'anys i transcorregut aquest plaç, si aquest home volia seguir exercint la seva professió, aleshores era el moment en què era traslladat al carrer dels Canvis Nous. Bé, el carrer dels Canvis Nous es va crear com a lloc de desterrament dels cambistes que havien estat fraudulents o estafadors. Ja mai més podria estar al carrer de Canvis Vells, que era el carrer dels cambistes honrats. Curiosament, el carrer de Canvis Vells va arribar a tenir 10 establiments de cambistes i el carrer de Canvis Nous va arribar a tenir 15. Per tant, es demostra que els cambistes estafadors en aquell moment van superar amb escreix els cambistes vells. El número 10 del carrer dels Canvis Vells es va crear l'any 1401 la Taula de Canvi de Barcelona, la primera banca pública d'Europa. Des de la seva creació, l'ofici de cambista va anar desapareixent a poc.